El desig que tinc de tu. Estàs submergit en un record que em llisca, genoll avall. Estries, com un talp que surt del cau i és sec, però sap on va. O com la meva pell, que em dibuixa nous camins que hauré de recórrer amb tu. Com quan cerquem entre el desordre del vi i els ganivets que ens han parat la taula, un lloc comú per descansar del corp dels malentesos. He vist com les meves mans volien interpretar el moviment del meu pensament, del meu desig de ser moviment.